En la primera semana de febrero, Valencia 2025 Renacer Trasladana hace parada en Llombai. En este municipio de la Ribera ya hubo inundaciones la mañana de aquel 29 de octubre. Algunos vecinos y vecinas tuvieron que achicar el agua que ya entraba a sus casas a primera hora, a las 8 de la mañana. No se imaginaban lo que llegaría por la tarde. Mucha más agua debido a la lluvia y este río que tenemos aquí, el río Magre, que se desbordó, destruyó el puente que lo atraviesa y también muchas zonas de cultivo. En este capítulo vamos a hablar con dos de las vecinas afectadas, que son Erika Bisbal y Charo Giso, también con su alcalde, Boro Climent, y con dos representantes de la comunidad de regantes, que son Enrique Sanz y Miguel Sanz. Esto es Valencia 2025, Renacer Trasladana. Valencia 2025, Renacer Trasladana, un podcast de Radio Valencia Cadena Ser. Ja més protagonistes del dia estem amb Erika, amb Charo, amb Boro, amb Enrique i amb Miguel. Gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Jo volia preguntar-vos una primera pregunta, perquè estem a la primera setmana de febrer ja, d'aquell 29 d'octubre a passar ja prou setmanes. Esteu recuperats? En quin punt creieu que esteu? Comencem per tu, Erika. Anem a fer una ronda primera. En quant a danys materials, poc a poc, ja quasi, i d'altres danys més nostres, poc a poc, també. Ara parlarem perquè en el teu cas va ser ta casa, que va resultar afectada. En el cas de Charo... Sí. Bueno, nosaltres també estem ja prou recuperats des del que cap. Ara, clar, els negocis s'han sentit afectats, perquè volies que no els dies que estigués tancat i tot això, però danys materials... Avui he cobrat el consorci per fi. Esta setmana de febrer, l'apunto. Sí, el consorci sabrem, avui, encara. Però bueno, poquet a poquet anem recuperant-nos. Ja. El poble, alcalde, està recuperat? Sí, el que és un nucli urbà sí que ja han tornat a una certa normalitat, ja han pogut restablir tots els serveis, ja fa temps que se restabliren i ens queda la recuperació anímica i el terme que sí que ara mateix encara el tenim devastat i estem treballant en ell. Perquè estem en el terme, precisament, estem molt a prop del riu Magre i així els que encara no s'heu recuperat sou els regants, no? Conteu-nos en quina situació esteu i perquè ens estan sentint per la ràdio, ens estaran veient com està això, però per a que se facin una idea en quina situació estan els regants i els agricultors. Que estem en un 2% com a molt, no estem més. I gràcies a la subvenció que Conselleria m'ha concedit, estem gastant a compte d'aquesta subvenció. Però el que són les tuberies generals i ramals estem igual que el primer dia. A quan ascendissin els danys, més o menys, en l'agricultura a Llombai? En l'agricultura no. En el REC? En el REC calculem sobre $1,5 milions. I quant heu rebut? Hasta zero. Han rebut 100.000 euros per part de la Conselleria. L'altre han quedat en que ho farà Traxa. Ahí estem, en aquesta situació. Traxa té els pressupostos, Traxa estem en aquest moment demanant permís en Confederació perquè ens deixi travessar el riu, perquè si no tenim l'autorització de Confederació, Traxa no s'atreveix a travessar ni a començar les obres. Aquesta és la situació avui actual. Però això vol dir, perquè ho entenguem, si no se pot regar encara, la comunitat de regants no pot des d'octubre, estem parlant des del 29 d'octubre, quina és la situació d'estos cultius també? Pues estem regant 2 granges i 4 xalets, perquè van per una altra part, però el que és la situació real, zero. Enrique, i què vos diuen els vostres companys, companyes? Perquè la setmana passada va ploure, ens estaves dient abans de començar que encara com ha plogut una miqueta, no? Sí, en el tema agrícola la veritat és que n'hi ha malestar en els llauradors perquè arriba el moment de que broten i de regar i abonar i esta és l'hora que, bueno, veient conforme està tot, tenim molta pressa, no entenem com entre dos entitats estatals, dues administracions, n'hi ha tant de problema com per dir, atén-me, passa el riu, perquè és que estaven ja passades les tuberies. O sigui, no entenem, el llaurador no entén per què no estan ja fent el que tenen que fer. Perquè és que des d'ara m'ha anat aguantant, però va posant-se la cosa sèria i agrícolament tenim que regar ja.
hem tingut sort perquè tant l'Ajuntament com alguns llauradors també en el tema de la recollida dies després de la dana, que quedava per collir molt de quec i quedava per collir encara molta taronja, se pogueren arreglar un poc els camins per a poder collir, si no el desastre hauria sigut més gran encara. Com veieu ahir, este és l'accés principal per tota la banda, diríem, d'ací darrere, que és una zona agrícola molt important, i tenien que anar a rodar per al far i per on podíem per poder traure perquè la fruita. estem escoltant ara maquinària, estem veient com treballen, què s'està fent així, quina actuació s'està fent? Sí, ara mateix s'està intentant reconstruir el camí que portava al pont, que se van portar en la pujada de Riu Magre i va quedar totalment devastat. Ara mateix tenim una zona grandíssima del terme que no té un accés molt precari, sense accés a les zones forestals, sense accés a les zones agrícoles, com ha comentat Enrique, i sense accés als xalets i disseminats que se'n troben a l'altra banda. O sigui, aquest pont que estem veient, el riu Magre, se'l van portar en part per davant. Sí, el pont ha aguantat, que s'han portat zones laterals. Ell va fer una barranca i l'aigua, quan ja no podia més, rebentar per els costats i s'han portat el camí, que és on està la màquina mateixa treballant, i els camps del voltant que també s'han portat. Ahir n'hi haurà 3 o 4 metres de tall que s'ho han portat els camps, s'ho han portat tot, i ha sigut tota la terra, tot el fang que s'han trobat en Alcúdia i en el Gemesí i pobles avall. Sí. I en ese pont entenc que era el que més transitaven tots els agricultors, no? Que el més habitual seria veure les persones dels xalets disseminats, però també molts tractors, molta maquinària per a treballar al camp. Sí, és un dels camins més transitats perquè, com estàvem comentava Salvador abans, tenim una zona de xalets en la part alta de la Lloma i en la part alta del riu, i ara tenen que rodar tots per al far, en el seu mal rotllo, malestar, perquè per així ho tenen més prop, més accessible. S'ha augmentat molt el tràfic, ara és molt insuportable l'estar prop de la carretera perquè n'hi ha un trànsit continu de camions portant material, portant terra, els camins són el que són perquè no són molt amples, tenen que anar arrimant-se on poden, i la veritat és que així s'hauran portat 300 o 400 fanecaes que han desaparegut del tot. Entonces, tot això suposa que a poc aniran arreglant. Però com comentava Miguel també, tot el tema d'infraestructures, sistema de reg, tot això és que hi queda molt per fer, i és que arribarem al mes d'abril i maig quan s'està collint i no anem a poder regar, i és que va ser un desastre. Això en la part del sector agrari, estava dient que és el més danyat. Anem al nucli urbà, que dia que ja s'han recuperat, per a conèixer les històries d'Èrica i de Charo. Conta'ns a ta casa què va passar, perquè vosaltres ja vau tindre una inundació de matí, crec que ja vas estar llevant aigua de matí, però sense pensar, sense imaginar el que vindria a la vesprada. Sí, a les 8 del matí, més o menys, ja comença a entrar l'aigua, estàvem desperts, jo perquè no parava de ploure, veia que el carrer avall anava de gom a gom, però jo pensava, no entrarà, mai ha entrat. Però va haver un moment que vaig sentir un crit, i és que el meu fill major estàvem allí baix i comença a entrar per l'aigua. Però comença a entrar res, com si fos el mar que se va apropant, i quan no me vaig donar compte ja hi havia com un pam d'aigua, i entra inclús fins a uns 20 centímetres. Això va ser al matí? Pel matí. I estaven els meus fills, estava jo, el meu home estava treballant, que treballa fora, l'Alcúdia, que és d'allí, i res, estaven soles, tampoc sabien què fer, què faig, baixe, no baixe, estàvem al pis de dalt. Me tocava ma mare, mon pare, els meus germans, què passa, com ho teniu, saben que aquest carrer sol dur prou aigua, i ja hi havien circulant vídeos de com anava el carrer, cotxes avall, en fi. I clar, preocupats, el meu germà em deia, puja amunt i no baixes, no mires res, no mires per la finestra, estic explorant, i ella no sabia què fer. I sí, una vegada va parar i van baixar, me va cridar el meu veí, ale va, Èrica, anem a ello, fem alguna cosa mentre ve el teu home, i venen tots cap allí. I ja començarem a anar traient aigua. Quan ho tenien quasi tot net, això t'anava a dir, això va passar anàrem a ma mare a dinar, que ma mare viu en un xalet, i per l'esprà, després de dinar,
comença altra volta a ploure, i ahir ja no van I baixar. ahir molta més quantitat d'aigua. Demà ja serà un altre dia, però al final de vespre va baixar el meu home i van baixar a veure i n'hi havia el doble d'aigua que la primera, que pel matí, però res. A la papereria de Xaro havia entrat aigua alguna volta? Sí, pot ser que siga la quarta vegada, però no així, no. O sigui, normalment ha entrat un poquet a l'entrada del comerç, Sí. sol ser això. De fet, nosaltres tenim unes guies i a Ficaes on solem posar una madera, però no ho pensàrem, aquest dia, vamos, no es venia al cap. Dius, no d'eixa manera, que quina... Què va passar dins a la teva papereria? Nosaltres ens entrava un pam, vale? Però un pam fins a dins del toto. Sí, Això és molt. clar. I menys mal que com sabem que estem en zona inundable, perquè això sí que ho conegam, pràcticament ho tenim quasi tot en alta. Els danys van ser dins del que cap, hagueren pogut ser molt més grans. Sí que és de veres que els llibres els tenim en expositors de cartó, els expositors de cartó es banyaren. Quan jo vaig poder accedir, perquè jo visc a l'altre costat del poble, i fins el dia de després no poguérem accedir al llit per on baixava tota l'aigua. I entrarem, els llibres anaven flotant per dins de la botiga. Sí. No, d'esta vegada no. D'esta vegada no, però Xaro, que no sé si m'has dit que era el teu iaio o... M'abuelo. Val? M'abuelo, mon tio Paco, ells sempre diuen que estàvem locos duent el poble cap a aquesta zona, perquè, bueno, per els plans urbanístics que es fan, el poble va tendir a fer-se cap allà, més de cap a Viuboro, que és la bona zona, que ve a ser aquesta zona d'ací, on està el cementeri i tot això, la zona alta, i ahir és molt difícil que passi res. I clar, ells coneixen perquè allò és com una rambla. Així sempre han dit Senís l'Algàmer. Senís l'Algàmer és que es comença a brollar l'aigua, bueno, brollar i a baixar. I clar, m'abuelo ja deia això, esteu locos duent el poble cap ahir, perquè ahir s'inunda, però el poble s'afecta. Perquè s'ha inundat, diguem, eixa part només del poble, eixa és la que comptabilitza més danys en el nucli urbà? Sí, exactament. És aquesta zona, tota la part de mig poble cap avall, que és tota l'aigua que replega, perquè si el problema va ser tot d'aigua de pluja, de la gran quantitat d'aigua que va caure. Al matí, com a dit Erika, van ser més de 200 litres. I a la vesprada plovia sobrebanyat més de 200 litres i va fer que tot pujara. Sí, i tot va canalitzar l'aigua que venia de les muntanyes, dels barrancs, i va a la zona baixa del poble, al seu curs natural. Erika ha fet una reflexió, estàvem parlant abans de començar a gravar, que a mi m'ha resultat, no sé, colpidora, no? Diu, nosaltres pensàvem, quan se quedàrem incomunicats, que sí, ens havia passat una autèntica tragèdia, estàvem tots fatal, fins que vam veure el que havia passat. Clar. Ens quedarem incomunicats i, clar, nosaltres pensàvem que ui, que desgràcia, què ens ha passat, mare meua, sí. I pensàvem que havia més, els pitjors, i no sabien res de la resta, ens quedarem incomunicats. I als 2 dies, més o menys, quan començarem a veure imatges de tot el que havia passat, mare meua, sí, així, conforme estan tots, no tenim apenas res, perquè no és igual, a veure. No han perdut el mateix. No, volia dir que, de fet, a les 8 del matí hi ha amics que tenim fora de València, en Algemesí mateixa, cridant-nos què vos passa, esteu bé... O sigui, ells tots assustats per nosaltres. I ahir mos quedàrem, que quan mos enteràvem que ja eren ells, ni podíem cridar-los, ni podíem dir-los res. O sigui, va ser... Ho passarem mal, la veritat, que ho passarem molt mal. Teniu aquesta mateixa sensació també vosaltres? Sí, a mi me passa un cas particular. La meva filla està en València i el tercer dia que poguérem eixir del poble sense saber res de res, me n'anem cap a València, m'estic aborronant de pensar-ho. Encara costa. Arribem al Pepe Toni i estaven llevant en aquest moment les barreres, que havien posat unes barreres i estaven llevant-les. Hi havia un xaval i li preguntaven, ¿se pot accedir a València? Perquè la meva filla estava en el col·legi d'excursió en Requena i entonces tampoc sabien res i no podien contactar amb ella i volíem anar. I res, estaven llevant les barreres i li pregunte, podem arribar a València? I el ximó diu, no ho sé, proveu.
i un poc més avant estava una altra persona major dalt del camió i diu, sí, jo crec que sí que arribeu. És espectacular. La meva dona s'ha passat plorant des de Silla fins a València. Jo no m'ho creuia, Era una cosa... En aquests moments estàvem mirant lo de la guerra d'Ucrània, lo de Gaza, i te se ve al cap, això era dantesc, autobusos damunt de 2 files de cotxes. En la part de baix perquè havien separat la part de la carretera que vas a València, però l'altra estava col·lapsat des de la mitjana fins a més allà de les fàbriques. Jo crec que s'han allí tots els cotxes. I si són les ferides, no? Entenc, les que ens està contant també Enrique, les que referíeu, no? Que la part material està per una banda ja molt avançada, però aquestes són les que costen més, no? Sí, bueno, jo a València no vaig anar fins 2 mesos després, no sé el que hi havia, jo el que he vist d'imatges. Però jo, per exemple, sí, tinc un xique de 11 anys i ella sí que ho ha sentit, vull dir, els altres 2 són més menuts i sí, però ella, la setmana o per ahir que ja no estava la cosa normalitzada, però nosaltres ja estàvem bé, sí. Vaixir-nos a missa per una volta i comença a ploure res, gotetes, i ve a casa i dic, què fas així, Hugo? I diu, és que està plovent. I dic, i què? No passa res? No va tornar a passar? I ell torna, mama, quan torna una dana, però per què té que tornar una dana? Tu no penses això? L'ha marcat, sí, no? Sí. No sé si Charo volia afegir alguna cosa al respecte. No, també. que el pitjor va ser la incertidumbre de no poder comunicar-nos. Jo també tenia un fill fora, però era non-tinyent i sabia que no li havia passat res. L'altre estava en el poble, viu en una finca, tampoc. Però sí que amics i tot, la incertidumbre de no poder contactar amb ells i pensar també el que ells estaven patint. O sigui, ja clar, per no saber també de vosaltres. Que no sabien en quines condicions estàvem nosaltres, perquè de matí havien parlat de nosaltres, havien dit no passa res, però després vingué lo de vespre i no sabien si nosaltres érem afectats o no. I van ser 2 o 3 dies que s'han quedat ahí gravats. Capítol a part, Boro, mereixeria una altra entrevista, el que significarà, suposa, ser un alcalde d'un municipi tan xicotet, no arribeu als 3.000 habitants, no? Sí, 2.700. 2.700, sí. En una situació com esta. Sí, per a tots ja està sent difícil, per a qualsevol administració. Entenc que en un cas amb els recursos limitats, no? Suposa, del consistori. Sí, la veritat és que sí, com t'has dit, faria falta una altra entrevista per a que t'ho relatarem tu. O sigui, les gestions estan sent molt complicades, s'han d'atendre molts problemes i la gestió està sent complicada. Els ajuntaments menuts estem desbordats, pràcticament hem de fer moltíssimes gestions i està costant-nos molt intentar tornar a una normalitat real. Sí. Esperem, no? L'esperança és que d'este 2025 sí que siga la tornada, no? A la normalitat. Allò més paregut el que siga abans del 29 d'octubre, encara que un més faena n'hi ha, evidentment, no? És en el sector agrari. Exactament, així és. Costarà, que el 2025 es farà llarg, el 2025. Queden moltes coses per resoldre encara. Sí que és veritat que en el nucli urbà sí que han recuperat aquesta normalitat, però queden moltes coses per fer i, per tant, costarà bastant. Moltíssimes gràcies als 5 i que esperem que no se faci molt llarg este 2025, de tot cor, per a que pugueu renaixer. Moltíssimes gràcies. Muchas gracias a vosotros. Y nosotros volveremos la semana que viene, continuaremos recorriendo los municipios afectados por la dana. La semana que viene estaremos en Utiel. Valencia 2025. Renacer tras la dana. Dirección: Jessica Crespo. Vídeo y edición: Santi Botella.